i com cada any el Bar Espanya és l'encarregat d'organitzar un particular Sant Fermín, coincidint amb les dates de les festes de Pamplona. Quan ja és una tradició, a les 12 del migdia s'ha sentit el xupinazo que dona sus a aquest Sant Fermín palmesal. Mallorquins i pamplonesos s'han acostat al centre de la ciutat, on no ha faltat la música, els mocadors vermells fermats al coll i les corregudes davant dels toros. Això sí, toros de metall. Assistents d'arreu de tot l'estat han gaudit d'un Sant Fermín sense aglomeracions. Com us pensàveu, que els mallorquins no tenien Sant Fermín? Idò, cada any a Palma de Mallorca. Van començar amb una vaquilla de veres i tothom va partir i no ho han pogut tornar a fer. Yo soy de Pamplona y nada, vivimos aquí en Palma y pues nada, celebrando las fiestas. Nos echamos de menos y siempre esta fecha pues es muy especial para nosotros. Pues soy de Madrid, vivo aquí y toda mi familia en Navarra y entonces venimos a celebrar los Sanfermines. Els carrers, plens de gent de totes les edats, respiren festa. La celebració continua fins a les 4 de l'hora baixa.